Home, València jo podria resumir amb una fase que és un festival plenament consolidat i que està mirant el futur. És a dir, el que volem és mirar cap a on hem d'anar, què podem millorar, quines temàtiques noves podem incorporar. Aquest és el futur i, per tant, és el que estem a partir d'ara començant a treballar per ampliar públics, per ampliar participació ciutadana, per crear comunitats al voltant del patrimoni, utilitzar la tecnologia i la ciència com a base per la difusió del patrimoni. Aquesta és la nostra feina. Estem molt contents perquè ha anat molt bé. Realment la resposta del públic ha sigut fantàstica i ja amb aquesta sensació que tenim, el cansament que tenim, però pensant per l'any que ve amb moltes ganes. Bé, aprofito la benentesa per convidar tothom que no hagi vingut i que perquè no hagi pogut o no ho conegui, si es veu, veniu si us interessa la història perquè és apassionant. L'any que ve farem un tema que és el Mediterrani com un espai de trobada de cultures, però també de conflictes entre cultures. Grècia, Roma, Egipte, tants altres, cartaginesos, púnics, fenia etruscos, ja era una olla a pressió. Intentarem explicar una miqueta aquest món i animar-vos a venir i donar les gràcies a tota la gent, a tots els públics que han vingut i a tota la gent que participa, que són centenars de persones que fan possible aquest festival.